El Synergy ED és el primer difractòmetre d'electrons que es va instal·lar al món, fora de Japó. És un equipament que es permetrà determinar l'estructura molecular de compostos que fins ara eren inaccessibles amb mètodes tradicionals, com són els rajos X més potents que podem utilitzar, que els trobarem a sincrotrons. És un equipament que està dissenyat per ser molt productiu i desperta gran interès per part de la indústria, en particular de la indústria farmacèutica. L'ICIC és un centre de recerca a nivell internacional i això ens ajuda a poder ser pioners en implementació de noves tecnologies i nous equipaments. L'Agència Estatal d'Investigació l'any passat va invertir en una sèrie d'instruments singulars i la inversió més forta que va fer va ser en aquest instrument aquí a Tarragona. En qualsevol projecte de recerca que impliqui la síntesi de molècules o de complexos organometàl·lics, tant en recerca fonamental, que és acadèmica, industrial o farmacèutica, és molt important saber l'estructura d'aquestes molècules. Si aquestes molècules formen un monocristall i podem difractar aquest monocristall, sabrem quina és l'estructura de les molècules. Una cosa que fa aquest equip molt especial és que et permet refredar mostres a temperatures molt baixes, fins a la del nitrogen líquid, o escalfar-les fins a temperatures de 20.000 graus centígrads. I això ens permet investigar el comportament de tots els materials de tot aquest range de temperatura. Si comparem amb la difracció de pols, que és una tècnica tradicional, nosaltres obtenim l'empremta dactilar d'un producte. En canvi, ara, amb la mateixa mostra i fent servir la tècnica nova, obtenim l'estructura, que és una fotografia dels àtoms que formen aquest producte.